estem al Casino de Barcelona, estem a la presentació del disc La Essència del grup de rumba catalana Pura Rumba i estem amb el presentador de l'acte, que qui podia ser. A veure, quan es parla de flamenc, quan es parla de rumba, en aquest país hi ha una figura indiscutible, que és el Fruto Molinero. És el que en sap més, és almenys el que ha donat aquesta promoció fantàstica a tot el que ens ve del sud. Pues és veritat, moltes gràcies. Em fa molta il·lusió, precisament, presentar un grup, Pura Rumba, un grup de rumba catalana, perquè darrerament hi ha molts grups que diuen rumba catalana, però no és veritat. Això que fa Pura Rumba sí que és rumba catalana. Des que ens va deixar el gran mestre Peret, molta gent s'ha apuntat al carro i no ho fan bé. Això és rumba catalana, que neix al carrer La Cera, que se'n va a Mataró, i aquesta gent que té parentesco amb ell, amb el mestre, ho fan molt bé. I a més, com tu molt ben dius, li han anomenat el disc Essència, la essència de la pura rumba catalana. I avui estem per gaudir això, amb la seva actuació i amb un disc meravellós, ara que amb un discogràfic que està tan fet molt bé, li hem d'agrair que un grup potent s'hi posi al capdavant i digui la rumba catalana està més viva que mai. I per tant, li hem de fer tot el que sigui necessari. Artistes com Moncho, com Peret, com tu mateix, que esteu... Tu també estàs... A veure, tu vas ser mestre dels mestres i estàs aquí apoyant també aquest grup, és molt important. Molt bé, per tots nosaltres. Per la mestra, És que és veritat. Això és una cosa. Julià Peiró, jo el coneixo quan era vell. Ara, en el temps, és més jove, perquè tu és etern, amic, i me n'alegro moltíssim, de veritat. Escolta una cosa, bé, a veure, parla'm una mica d'aquest disc, precisament, perquè l'has escoltat més d'una vegada, segur que l'has posat per la ràdio dosenes de vegades. És un disc molt variat, per dir. És molt variat, canten rumba catalana clàssics, però han agafat, per exemple, un tema d'Antonio Orozco, lo han portat a la rumba catalana i lo han fet molt bé. Han agafat una sardana que és la Moreneta. És la Moreneta. Aquesta cançó es cantarà a tota la festa major de tot Catalunya, en rumba, perquè ho han fet molt bé i ho han deixat molt bé. Diu, tant si som catalans com si no ho som, estimen. Li demana a la Mare de Déu de Montserrat. O sigui, és que són pura rumba. És que són pura rumba. O sigui, canten cançons que les porten al seu terreny clàssic de sempre, però d'altres cançons que les porten al terreny de la rumba catalana i ho deixen de meravella. Aquí hi podem jugar que això són clàssics de la rumba catalana. Escolta una cosa, m'acaba d'explicar el nostre company i col·lega Carlos Núñez, que fa també tants anys al periòdico, que presentes un espectacle. També estem fent un espectacle. A veure. L'espectacle, el grup de teatre es diu Los Descastaos. Ara que se'n parla tot de la casta, nosaltres som Los Descastaos. Los Descastaos. No, castaos, de casta. Descastaos de casta, los Descastaos. Los Descastaos, sí. I estem omplint els teatres de Catalunya, estem molt bé. Precisament el dia 1, 2 i 3 d'abril estem a Tívoli. I a veure què és aquest espectacle? Bueno, aquí pues, hi ha sainetes, hi ha copla, hi ha poesia, hi ha flamenc... Bueno... I dins d'aquest espectacle què fa el Justo i què fan? Qui més hi ha? Perquè... Pues són 12. Sou 12. 12 persones, sí. Bueno, ho fem perquè ho passem molt bé i m'ho divertim molt i jo faig el que em toca, pues, tinc de recitar alguna cosa, faig un sainete de los hermanos Álvarez Quintero, que està molt bé. I, bueno, la gent s'ho passa. L'altre dia vam fer una trobada als directors de los teatres de Catalunya, i els teatres més grans, i resulta que la conclusió en la que van arribar van dir és que no hi ha una altra cosa com Los Descastados, perquè el Justo presenta un espectacle que la gent estava desitjant i que no ho fa ningú. O sigui, és una cosa diferent. Aquí és impossible avorrir-se. Tota la gent que ve s'ho passa bé. I tu estàs convidats, i vostès també. Però tu, Julià, has de venir. T'ho passaràs bé. Home, i tant, que vindré. 1, 2 i 3 de març? No, d'abril. D'abril. Ah, de març estem, ja han passat. Claro, ja. Divendres, dissabte, diumenge... 1, 2 i 3 d'abril. Estem al Tívoli. Al Teatre Tívoli a Barcelona. Sí, senyor. I després anireu fent tot Catalunya, també. Ja hem estat a Lleida 3 vegades, hem estat a Tarragona, hem estat a Reus, sí, a Girona, aquest cap de setmana passat 4 actuacions, hem estat a Palafrugell, hem estat a Sabadell, Terrassa, Vic... Ample a tot arreu. A tot arreu, ple. Complet, a tot arreu, sí, molt bé. També hi ha que dir que el Justo té una antena que porta molta gent. Per dir-li a la gent, no, però si l'espectacle fos un desastre, la gent no hi vindria. Però a vegades no s'enteraria que existeix. Però la gent és que s'ho passa molt bé, hi ha gent que repeteix. Vull dir que sí, molt bé. I has dit cançons, poesia,
Un flamenc. sainet dels Álvarez Quintero, Sí. molt oblidats i en canvi que eren molt divertits. I tu ho saps, que era molt divertit i molt bé. He llegit moltes coses dels Doncs Álvarez agafem allò de l'època que fos, que Fa està 100 bé, anys. i el portem ara. Pues sí, 100 anys, sí senyor. Sí, senyor. Pues encara estan vigent, i molt bé. Estan bien. Sí, sí. Home, m'encanta sentir això i m'encanta. Has de venir, Julià, has Oh, de i venir. tant, que vindré. Vine, I t'ho tant que passaràs vindré. bé. 1, 2 i 3 Sí, d'abril. divendres, dissabte, diumenge, Al teatre. 1, A part 2 i d'això, 3 d'abril. Segueix sent un home de ràdio. home, per tant, cada dia. Ja sense això ja no sabem viure. I tu, què faries tu sense micròfono? Avorrir-me molt. Avorrir-te per això. Saps que no sé jugar a la petanca? Nosaltres... No, no? No sé jugar a la petanca. Nosaltres tenim la sort de que treballem en una cosa que ens agrada i ho passem molt bé i hem fet d'això la nostra vida. Molt bé. I continuem. I continuem. Moltes gràcies, Julià. Dejaré mi tierra por ti, dejaré mis campos y me iré lejos de aquí. Cruzaré llorando el jardín y con tus recuerdos partiré lejos de aquí. ¡Vamos allá! De día viviré pensando en tu sonrisa, de noche las estrellas me acompañarán. Serás como una luz que alumbre mi camino. Me voy pero te juro que mañana volveré. I fem la moreneta, pura rumba, el grup fa la moreneta amb rumba, la sardana, i fem moltes coses, i vam ser la cançó oficial de la Fèria d'Abril de Catalunya per primer cop en 44 anys, vull dir que pura rumba serà el grup que triomfarà. Nebot a l'hereu del Peret, que ho va dir, el Millo Galabuig, que el tenim al grup, i tenim uns músics fantàstics que treballem amb ell. Bé, i amb aquests músics, el César Biosca s'ha llançat a productor i ha fet un disc que, si no m'equivoco, no li ha canviat de nom. Al principi es deia Mala Gente. No, es diu l'essència, l'essència. Al final ja has canviat el nom, perquè era molt divertit, però poder... Sí, hi ha un tema que es diu Mala Fama, Mala fama, perquè els gitanos tenen mala fama, sempre. Però ens agrada més pura essència, Pura essència. o la essència. Perquè, clar, pura rumba, que és el grup, i la essència, que és, de veritat, el que deia el Peret. El de veritat que farà rumba catalana és un nebot meu que es diu Millo Calabuig, que és el que tenim al grup, i bueno, hi tenim el Petete, i tenim el Paco Bubil, i tenim a molta gent que treballava amb ell i que segurament farà. Bueno, el disc que hem fet jo penso que és fantàstic i que, bueno, tu has escoltat coses i jo penso que és fantàstic. Emilio Calabuig, segons el Peret, és el seu successor. Això ho va dir en vida, i suposo que ha quedat gravat i registrat. Sí, bueno, a mi com ho va dir ell en persona, que em va dir, diu, mira, diu, avui a la nit mira la tele, diu que parlo de tu. Dic, hòstia, bueno, doncs ho miraré. Diu, mira el TV2 que parlo de tu. Vaig mirar-ho i, clar, vaig quedar assombrat quan ell li van dir si hi havia un substitut i em va anomenar a mi. Clar, per mi va ser un orgull molt gran, no?, de dir, hòstia, com un oncle, el rei de la rumba, pogués dir això de mi, per mi va ser molt impactant, no? Perquè no és dir que sóc un rumbero qualsevol, o que faig rumba, està dient que potser el seu successor, que això només, com ell, només n'hi ha un. No, aquí no es tracta de ser igual que ell, perquè vull dir, igual que ell, jo faig la rumba que he mamat de petitet. Mon pare era un palmero d'ell, i jo de petitet, me'n recordo que jo volia aprendre a tocar la guitarra, hi havia VHS, primer hi havia el beta i després VHS, i amb la beta jo li deia a mon pare, com puc fer el ventilador? I me'n recordo que jo veia els dibujos i amb el caset del beta anava fent així, mirant els dibujos, i em passava hores i hores, i així vaig aprendre a tocar el ventilador. I bueno, que em digués això em va agradar molt, perquè... Home, amb la rumba des de petitet, perquè des de petitet ho he viscut. I com a professional? Com a professional vaig començar, en sèrio, va ser el 2008. El 2008 vaig gravar 2 discos, un de rumba masiga i un de rumba vella, amb més gent, i ara anàvem amb mon oncle Peret,
va passar el que va passar i, bueno, a ell li va agradar molt, també quan jo anava amb ell, que es deia que s'identificava molt de la manera que la rumba, de la manera que jo la cantava, no? Diu, nen, és que el que fas tu no ho fa tothom. Dic, oncle, jo no ho veig així. I ell deia, sí, fill meu, perquè tens alguna cosa que transmiteixes que els altres no ho fas, t'enfades amb la rumba. I és veritat, no? Perquè és el que he viscut i és el que sé fer, la rumba catalana.